dic Ramon Macià, soc professor dels Estudis d'Informàtica de la UOC i imparteixo una assignatura que es diu Matemàtiques 2 en el grau de Telecomunicacions. Els estudiants que fan aquesta assignatura acostumen a ser de segon curs, consideren que és una assignatura difícil i tampoc no és una assignatura agradable per a ells perquè no tenen gran interès en fer-la. Per això és difícil fer uns materials i fer una organització d'assignatura que sigui atractiva pels nostres estudiants. Els canvis a les assignatures han de ser constants, no pots fer sempre la mateixa assignatura de la mateixa manera, has de veure els resultats, l'impacte que tenen els estudiants tal com estàs treballant i reforçar aquelles coses que funcionen i eliminar aquelles coses que no funcionen o que impedeixen que l'assignatura evolucioni correctament. I és això el que vam intentar canviar fent diverses estratègies. Bàsicament dues, una que era introduir vídeos i una altra eina també en què l'estudiant practiqués i obtingués resposta ràpidament als seus errors. LiveScribe és el que podríem dir una pissarra digital, que funciona amb un boli, que és un boli normal, i uns fulls de paper especialment preparats per que escrivim amb aquest boli. Un cop hem escrit i al mateix temps hem narrat el que estem escrivint, traspassem la informació del boli a l'ordinador i el resultat és un vídeo, amb un format especial molt senzill de traspassar al campus. Les PACs de l'assignatura es realitzen normalment amb Wiris Quizzes, és a dir, són PACs que estan dissenyades amb l'eina que ha fet Wiris per als qüestionaris Moodle. Això ens permet, i sobretot permet als estudiants, saber en cada moment si la resolució dels exercicis de la PAC va en la direcció correcta. I d'aquesta manera ells poden autoavaluar-se abans de lliurar les PACs. Posar una llavor aleatòria que fa que cada problema sigui diferent. El mateix problema tingui elements diferents per cada estudiant, de manera que cap estudiant tingui mai el mateix problema. Són sempre exercicis que es resolen de manera interactiva. Cada acció de l'estudiant rep una resposta del sistema i a partir d'aquesta resposta ell fa una cosa o una altra. Cada semestre la pots utilitzar i cada semestre tens exercicis nous. També utilitzem simuladors d'exàmens finals. El que fem és dissenyar un examen amb les mateixes o similars característiques que tindrà l'examen final i amb un temps limitat. D'aquesta manera l'estudiant pot saber immediatament quan ha acabat aquesta prova si realment està capacitat i el que volem és que no només simular el contingut de l'examen, sinó també simular la situació. Moltes vegades es peca de posar molts recursos i això fa que l'estudiant es quedi bloquejat. Per tant, intentem que s'adeqüen al context de l'assignatura, que no representin un gran número de recursos, sinó només els imprescindibles, i, evidentment, que tingui un punt especial. Sempre intentar facilitar al màxim la tasca de la gent que t'envolta.